Gràcies al cor per aquesta magnífica missa cantada. Gràcies també a tots i cada un dels que heu organitzat aquest memorial en record de l'Octavi. Agrair-vos també davant la impossibilitat de fer-ho individualment les contínues mostres de condol i de suport que estem rebent des que l'Octavi ens va deixar. Que d'una manera o altra ens estan arribant per part de familiars, amics, companys, les diferents entitats de les que formava part, també per part del nostre president de la Generalitat i de tots aquells que ens facin possible ser al seu funeral. A tots, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per les mostres d'afecte i reconeixement cap a l'Octavi i cap a la nostra família. Gràcies. Acabarem amb un poema del nostre poeta català, Miquel i Pol, Parlem de tu. Parlem de tu, però no pas amb pena. Senzillament, parlem de tu, de com ens vas deixar, del sofriment lentíssim que et va anar mal ponent-te. De les teves coses parlem i dels teus gustos, dels que estimaves i el que no estimaves, del que feies i deies i senties. De tu parlem, però no pas amb pena. I a poc a poc esdevindràs tan nostre que no caldrà ni que parlem de tu per recordar-te. A poc a poc seràs un gest, un mot, a poc un gust, una mirada que flueix sense dir-lo ni pensar-lo.